Cada 15 segons, una dona rep una pallissa. Cada 4 minuts, una dona és violada. Perquè ja són 33 les dones mortes a mans d'homes als Països Catalans durant aquest any. Aquesta és la realitat a la qual ens enfrontem les dones cada dia. Teresa Fernández, 70 anys, Alacant. Feminicidi íntim, xifra oficial. Natividad Fernández, 64 anys, Alacant. Assassinada pel seu excunyat, xifra no oficial. Gisela, 69 anys, Alacant. Feminicidi íntim, xifra oficial. Sandra, 39 anys, Terrassa. Feminicidi íntim, xifra oficial. Susana Carrasquer Peruco, 38 anys, València. Feminicidi íntim, xifra oficial. 6. Nom i cognoms no coneguts, 59 anys, Martorell. Assassinada pel seu fill, xifra no oficial. 7. Segunda Maria Desviat, 32 anys, Barcelona. Feminicidi íntim, xifra no oficial. 8. Fanane, 43 anys, Dènia, Alacant. Feminicidi íntim, xifra no oficial. 9. Nom i cognoms no coneguts, 81 anys. Jen Helen Tarsey, 77 anys. Nom i cognoms no coneguts, 24 anys. Gemma Ruiz, 48 anys. Nom i cognoms no coneguts, 70 anys. Rilma Liliana Velázquez, 37 anys. Ana Maria, 45 anys. Nom i cognoms no coneguts, 41 anys. Nom no conegut, Garcia, 66 anys. Cristina, 14 anys. Nom i cognoms no coneguts, 60 anys. Nom i cognoms no coneguts, 36 anys. Nom, cognoms i edat no coneguts. Nom i cognoms no coneguts, 41 anys. Dolores Moya González, 41 anys. GBR, 33 anys. Marina, 45 anys. CMJ, 55 anys. Nom i cognoms no coneguts, 7 anys. Olga F, 44 anys. Fuensanta López García, 42 anys. Meritxell Vall, 32 anys. Constantina J, 34 anys. Elvira M, 42 anys. Magdalena, 65 anys. Nom i cognoms no coneguts, 61 anys.